tot aquest camp tecnològic al voltant de les bateries que suposa Elgin ens connecta amb un dels camps més estratègics en el futur d'Europa. Precisament per tot això és important aquesta notícia i connecta perfectament amb el propòsit del Govern de la Generalitat de Catalunya, que és la reindustrialització del país. Estem convençuts de que comença un llarg període i que efectivament ens situem en una molt bona posició per ser competitius no només per rebre inversions com aquestes i seguirem treballant, sinó sobretot associades a aquests elements estratègics de futur com pot ser la mobilitat, l'energia i la tecnologia. 첫 번째로는 날씨가 온화한 지역이었고 두 번째로는 스페인 정부와 카탈루냐 주정부 오니치 시에서 적극적인 투자 유치를 하였고 또한 적극적인 도움을 주기로 약속을 하였던 점입니다. 그 다음 정부의 산업정책이 주정부와 스페인 정부 산업정책이 전기차와 자율주행차 등 저희 사업과 일치한 점이 저희가 그쪽으로 투자하게 된 계기가 되었습니다.